Hola a tothom, i ara faré el meu primer vídeo. Em dic Arnau Olivet i el meu primer vídeo serà en el nou mode això de Cubestar. Està en francès, perquè també faré vídeos en francès. En faré en català i en francès. I com que no tinc cap company avui perquè no juga ningú amb mi, doncs faré solo i comencem. Aquesta és la primera... Bueno, ahir vaig jugar, però no he jugat molt i estic en lo més baix. Començarà l'equip contrari i va a veure quin brawler me li deixo, a veure com és. Va, me poso aquest. Me posaré la Nani. Aquí li toca a mi. Vale, ja m'he pogut triar la Nani. Ara els toca el meu equip, a veure. Va. No. Bueno, doncs s'han posat el Carl. Els toca l'altre equip. L'altra partida que vaig fer, doncs he perdut. He fet 2 partides i les 2 he perdut, o sigui, podem dir que no m'ha anat molt bé, però veurem, a veure. Vale, ja està. No! Això és el problema, i és que a vegades el que passa és quan algú surt, ningú més pot jugar. I el que passa és que jo, sense voler, o sigui, no expressament, no sé què m'ha passat, he sortit 3 vegades, sense voler, no ho he fet expressament, i 3 vegades m'han dit que si ho tornava a fer me podrien fer fora. Per això, bueno, no ho vull fer per això. Però a veure com és aquest mapa. Va, poso aquest també. Jo em dic el Gamer777, no sé per què me vaig posar aquest nom, però bueno. Heu vist? S'ha tornat a interrompre, no en tinc ni idea si podem jugar alguna partida. A veure... És que tarden 3 milions d'anys a jugar una partida. A veure, va. Trobo que, bueno, doncs està bé això de que t'expulsin, que ja no puguis jugar més a Brawl Stars si ho fas, però clar, a mi m'ho vaig fer 3 vegades sense voler, no sé per com, i doncs no m'ha molat molt. Vale, a mi, ja està. Va. Vale, a veure. Si un personatge està banejat, vol dir que un o del teu equip o de l'equip contrari ja l'ha utilitzat. Això vol dir que ja no el pots utilitzar. O sigui, quan utilitzes un brawler no el pots tornar a utilitzar ni al teu equip ni a l'equip contrari. A veure si funciona. D'acord, ja està. Vale, va, comencem la partida. Espero guanyar, ja que és el primer vídeo que faig. Va. Hi ha un brawler que no es mou. El bo del Nani és que rebenta bastant. No. M'he de moure, no. Ah. Bueno, és que clar, sembla un bitxo aquí que no faci res, però te rebenta. Vale, va. Bueno, per ara anem guanyant, però no sé quan durarà això. A veure. Lo complicat és apuntar, costa un munt apuntar amb aquest brawler.
Va, Brock, carga tu. No. Va, ja podem. Està al 16%. No. Com ens carguin la nostra caixa. Brock, però què he de defensar? Va, no. Ves, que ja vinc ja. Quasi. No. És que com perdem, en sèrio. O el Brock, si aconsegueix matar el Brock, amb la seva ulti podem anar bé. Hola, Brock. Me volia transportar perquè tinc el gadget de la Nani, que és transportar. I bueno, volia utilitzar. Hem guanyat la primera partida. En això doncs, hi ha 2 partides. I he de guanyar ara la segona per guanyar una mica d'abans. I pots guanyar punts estel·lars si guanyes bastantes partides. A veure... És que el desavantatge amb el personatge que tinc, que és la Nani, és que costa un munt d'apuntar. I a vegades faig l'autodisparo. I clar, amb l'autodisparo em falles bastantes. Mira, vaig utilitzar el meu gadget maleït, que per algú el tinc. No. 20. No, ens van guanyant. No. Ara ja està, vale. Ens estan guanyant per bastant. Bueno, almenys m'he carregat la Penny. El Brock. No és el Brock? Mira, me vaig utilitzar una vegada. Puc! Sí! Hem guanyat les 2! Bueno, serà el gadget, I ara, amb solo, pujo una mica. Sí. Sé que tinc un aquí. Vale, ara us ensenyaré. I és que veieu, quan guanyeu aquesta fitxa o personatge en solo, va avançant. I quan avances, guanyes premis. Guanyes punts estel·lars. I el premi més gran és de 50.000 punts estel·lars. O sigui que, però no crec que arribi tampoc perquè serà molt complicat arribar-hi, però bueno. A veure, faig un altre? Va, faig un altre. Me posaré el mateix personatge a la Nani que m'ha anat bé per aquesta partida, o sigui, és el mateix mapa. Per tant, me posaré la Nani. Si m'ha bé, me la poso. A veure. A qui li toca? A l'equip vermell, no? Vale, va. Vale, jo ja m'he triat una altra vegada la Nani, que m'ha anat bé. Va. Bueno, la primera partida ha anat molt bé. I estic content, ja que l'hem guanyat, però, bueno, ja torno a guanyar aquesta. Però ja t'he dit, jo us dic que les altres partides que he fet les he perdut. Va, que se triu un maleït personatge i ja està. Va, posa't Sprite. Ai, com es diu? Spike. Vale, ja m'ha sort. Va. Va, Spike. Per fi. Vale, ja està. Ja me posaré aquest gadget, que ja m'agrada. Tenim el Dynamite de l'altre equip, que el tenen maxejat. Bueno. Com és que tarda tant?
Ah, ja està. Vale, va. Bueno, tampoc és molt boníssim el Dynamite, però pot ser bo, ja que rebenta bastant també. Va, jo aquí vaig a rebentar aquesta caixeta. Ei, que ens estan rebentant allí! Va. No. Va. Hem guanyat per poquíssim, perquè l'altra caixa estava a 7%. Doncs que clar, ningú ens ha vingut a atacar. I pobre Spike, perquè ha hagut de defensar tot sol. Va. No, ja estan rebentant la nostra caixa. Bueno, l'Spike ha vingut. Bueno, aquí va. Vale, va. Que no tinc vida. Va. No, ens guanyen. Va, vaig utilitzo una altra vegada, que abans m'ha anat bé. Hello. Para. Oh. No, ens estan guanyant. Jo no puc deixar que em guanyin. Vale, va. I aquí he vingut jo a guanyar. No, és que en sèrio, ens guanyaran. No. Va, Spike, protegeix la nostra caixa. Va. Avancem. No. Vale, va. No vagis, va. No! Joi, bueno, anem igual. Una victòria i una victòria. Aquesta l'hem de guanyar. Vale, va. Que algú sap que quedi protegint la capsa. Que jo no vull. Vale, va. Joder, és que en sèrio. Hi ha una que no es mou. Vale, no. No m'agrada molt fer campejar, però bueno. Ja deuen saber que estic. Vale, m'he carregat alguna. Almenys. No, que ens estan matacant la capsa. Aquí, fora. Al carrer. Bona. Estan fent mal a la capsa. Vale. I ara el que faig... Para. Que bona que m'ha sortit aquesta jugada. Pap. No. M'he pogut carregar els dos personatges. Va, veniu. Pa. Adeu. Va. No, que no guanyin. No poden guanyar. No. Almenys no guanyen. No. Va, aquí vaig jo. Adeu. M'he carregat el Dynamite. Va. Aquí anem a guanyar. Va. Tu pots. Va. Pap. Va. No! Va, 21%. Bueno, està bé. Hola. Aquí està. Mira, pup. Adeu. Pum. I pum. Va. No li he donat. Va. Dóna-li. No. Oh, vale, va. Hem guanyat.
avançat almenys. No sé ni si he avançat, a veure. I igual avançat, sí, és possible. Bueno, pues aquí s'acabarà el vídeo i espero que us hagi agradat. I si us ha agradat, subscriveu-vos i doneu-li like.